dimecres passat ja vam decidir que havíem de fer alguna cosa per donar una resposta a l'assassinat del professor Ernest Lluch. No sabíem massa bé què havíem de fer, a banda de que l'equip de govern de la universitat va decidir els 5 minuts de silenci i va decidir suspendre les activitats acadèmiques. Llavors, divendres vam començar a pensar en la possibilitat de fer un acte a la franja horària del dimecres, i quan vam encarregar la sala d'actes per fer aquest acte més de naturalesa política, vam comprovar que la sala d'actes ja estava encomanada, perquè es va haver de suspendre el concert de Santa Cecília previst per dimecres passat. Vam parlar amb els professors de la titulació de música i ells van parlar amb els alumnes de primer, segon i tercer i vam decidir organitzar aquest acte. La primera part serà una part breu, us dirigirem unes breus paraules representants dels estudiants, la Laura López, representant, no en representació, no s'han escollit, sinó que els hi hem demanat perquè l'acte és una mica improvisat, la Laura López com a estudiant, el Coqui Gasiot com a pas i el Jaume Botell com a professor. L'acte serà amb unes breus paraules, unes breus reflexions perquè tots pensem en el que està succeint, perquè tots pensem en la importància d'aprofundir la democràcia, la importància de garantir la llibertat d'expressió com a ciutadans, però també com a professionals de l'educació, com a mestres, com a pedagogs, com a educadors socials. És important aprofundir en el coneixement del que representa i exercir-ho plenament, no només com a ciutadans, sinó també com a educadors. I, òbviament, una aposta pel diàleg com la via més racional, més humana, per solucionar qualsevol mena de conflictes. Aquesta és la intenció d'aquest acte, però que no creiem que hagi de ser un acte més, sinó que hauria d'obrir una via de reflexió a totes les titulacions, a totes les classes, per veure com els professionals de l'educació som, d'alguna manera, persones conscients de quina és la nostra obligació social i ens convertim, no sé si la paraula és correcta, en abanderats de la lluita per la democràcia, per l'aprofundiment de la democràcia, pel diàleg, per la pau. Aquest seria, diguem-ne, un primer acte que ens agradaria que tingués continuïtat en el dia a dia, no en actes d'aquesta mena, sinó en els comportaments, en les actituds, en la nostra manifestació diària, per anar més enllà de les parets d'aquesta facultat, anar més enllà de les parets d'aquesta universitat i convertir-nos en ferms partidaris d'allò que considerem que hauria de ser un futur millor que l'actual present. Dono la paraula al Coqui Gasiot, a continuació a la Laura López i finalment al Jaume Botell. Bon dia a tothom, em sento una mica intimidat davant d'aquest auditori. Quan Joan em va demanar que participés en aquest acte, al principi no sabia si dir-li si sí o no. Vaig estar pensant i al final m'he decidit a venir. Vosaltres preguntareu per què dubtava. Doncs dubtava per una cosa. Moltes vegades el pas en aquesta universitat se'ns té una miqueta com una cosa anecdòtica, no se'ns té massa en compte, políticament no tenim molt a veure amb la facultat o a vegades no ens sentim prou representats. No obstant, el fet de no venir era perdre una oportunitat de dirigir-me a un públic com vosaltres. I possiblement això és el que jo voldria fer-vos arribar. No hem de perdre mai l'oportunitat de dirigir-nos a cap públic, no hem de perdre mai cap oportunitat de parlar, ni hem de perdre mai cap oportunitat de fer sentir la nostra veu, en cap auditori. La posició d'estar callats potser és la més estúpida que pot tenir un demòcrata. Quan un és realment demòcrata, el que no ha d'oblidar mai són les paraules, ni la capacitat de parlar, ni la capacitat de reflexionar, ni la capacitat d'escoltar. Vosaltres direu, bueno, sí, això està molt dit, s'ha dit moltes vegades. Però no és veritat, la majoria de vegades parlo amb moltíssima gent, intento parlar de política, i m'adono que hi ha una resposta com una manca absoluta d'interès cap al que passa en el nostre país. Tenia ganes de dir bon dia. Tenia ganes de dir bon dia perquè avui és un bon dia, perquè encara no ha mort ningú. Però és possible que quan ens fiquem al llit hagi mort una altra persona. Hagi mort una altra persona perquè
la societat encara no està disposada a escoltar, ni està disposada a parlar, ni està disposada a entendre. No sé si cal dir cap cosa més. És trist, és desagradable. Hi ha moltes raons. Hi ha moltes raons per parlar, hi ha moltes raons per escoltar. Hi ha moltes polítiques diferents que es poden fer en el nostre país. Hi ha molts arguments que es poden defensar, però només hi ha un argument que no es pot defensar de cap de les maneres. La societat està feta de gent, i només hi ha una cosa important en la societat, i és la gent. Si per salvar una societat matem a la gent, no té cap sentit. Quan vam fer l'acte d'inauguració de curs, es va presentar un vídeo amb el qual vaig tenir la sort de treballar-hi, i quan em vaig pensar en com enfocar aquest vídeo, el que vaig pensar era que la Facultat de Ciències de l'Educació era una facultat que estava feta de gent. I és una mica el que vaig voler ensenyar, la gent de la facultat. Suposo que lliga amb el que estava dient, la gent de la facultat, la gent de la societat. No podem oblidar la gent. I no sé si he posat alguna cosa. Bé, a mi m'agradaria representar tots els alumnes, però com que m'han avisat molt de cop no ens hem pogut reunir i bueno, diré el que jo penso i que espero que majoritàriament hi estigueu d'acord. Aleshores, sobretot arrel de tot el que es va parlar a l'assemblea de la setmana passada, penso que l'educació per la pau no pot fer-se només de paraules i encara menys de silencis, i més d'un silenci sense reflexió com el que es fa moltes vegades quan es diuen 5 minuts de silenci i no hi ha res més al darrere. Crec que els estudiants, els professors, el personal de la universitat tenim alguna cosa a dir i no podem quedar-nos de braços creuats ni en silenci davant de la violència. Violència que passa per davant nostre cada dia, no? No només aquí, sinó arreu del món. Denunciem els fets ocorreguts el passat dimarts, però denunciem també la decisió presa des del rectorat, d'aturar les classes sense més, i també l'actitud de sentir-nos afectats només quan la violència ens toca de prop. L'altre dia una nena de segon em deia: per què els Zeta no se'n van a matar a un altre lloc? I a vegades penso que en el fons, a vegades sí que ho pensem, no? Que si no ens toca aquí, que si no va amb nosaltres, potser no hi posem tant d'interès. I no només aquesta violència, perquè també en una societat tan avançada com la nostra, és molt trist que encara es maltractin i morin dones a mans dels seus marits, i violència com que en una societat on la ciència ha avançat tant es morin nens de diarrea, o que amb el nostre nivell de vida permetem que tantes i tantes persones estiguin treballant com esclaus per nosaltres tenir el que volem. No? I sembla que només doncs, ens queixem, només vinguem a fer silenci, a dir les nostres coses doncs, quan ens toca de prop. Si això també és violència, no podem baixar la guàrdia i hem de reclamar una educació per la pau cada dia, que sigui a la universitat i fora de la universitat, i que suposo i suposem tots que Ernest Lluch també hagués lluitat per una educació per la pau. Mirant de fer aquestes notes, he volgut adaptar-me al que serien els principis fonamentals de la no violència aplicats al cas concret de la violència aquí a Espanya i en concret al País Basc. Perquè parlar en abstracte de no violència davant d'un fet concret, que és davant d'un assassinat d'una persona en concret per una causa que és o del País Basc, penso que no ens ajudaria a tirar endavant. Són 6 punts que passaré breument. Primer, tota actitud de no violència, o per refer la situació de pau, ha de reconèixer quina és la naturalesa del conflicte. En aquest cas, en el País Basc, la naturalesa del conflicte és de naturalesa política, no és de naturalesa ni criminal, ni de delinqüents, és de naturalesa cultural i política. I per això
més enllà de les situacions dramàtiques, dels plors i de les abraçades, etc., que veiem per la televisió, sempre hem de reconèixer quin és, a nivell de fons, el conflicte del que estem parlant. I vosaltres, que no vau viure majoritàriament, els professors sí, la transició ni el franquisme ni la Constitució, sí que cal reconèixer per part de tots plegats que el franquisme que ETA existia durant el franquisme, amb una ETA molt diferent de la d'ara, però que probablement el tema de fons era relativament semblant, que la transició al País Basc i a l'Espanya es va fer molt difícil, va ser una transició difícil, i que la Constitució al País Basc va tenir el 60% d'abstenció, amb una mica més de 6 que de 9, però que en definitiva va ser una deslegitimació col·lectiva de la Constitució, que ara és la carta magna de tots i que amb ells diuen que és la carta magna que també ha d'aplicar. Aquest és el punt de partida, aquest és el coneixement bàsic del qual hem de partir. En segon lloc, i aquest coneixement bàsic dir no hi haurà solució si no hi ha reconeixement de quin és el punt de partida, que és un conflicte polític, i per tant, sense solució política no hi haurà solució. Punt segon, cal condemnar el terrorisme des de totes les òptiques, des de totes, des de les òptiques, sobretot ètiques i morals, la covardia del tiro a l'esquena, del tiro covard, quan la persona està desprevinguda i és tan fàcil matar en la nostra societat, però també per raons polítiques. El terrorisme d'aquestes característiques afavoreix el conservadorisme, inclús electoralment. Sembla ser que hi hagi aquella mena de situació, amb aquesta mena d'espiral, que quan pitjor millor, doncs l'actitud del no violent, que se situa en pau davant dels aconteixements, diu no. Enquista els problemes del terrorisme, i jo diria, amb una frase que després llegiré d'aquesta persona tan de dretes com el director de l'ABC, que narcotitza la societat, el director de l'ABC, el senyor Anson, amb una frase, i sent de l'ABC ja podeu pensar quina és la seva manera de pensar, amb una frase que em va agradar perquè explicava ben bé el pensament de la dreta, deia, a Espanya ja li va bien un terrorisme de baja intensidad, porque mientras se habla de terrorismo, no se habla de enseñanza, de sanidad, de reforma laboral, de contratos. I per tant, el terrorisme, vist des d'aquest punt de vista, seria el primer enemic de la pròpia societat basca, perquè mentre es parla de terrorisme, no es parlen dels problemes que afecten a la totalitat de la societat basca, que són contratos laborals, reforma laboral, sanitat, ensenyança, etc. Tercer, cal el diàleg. És el principi bàsic de tota actuació no violenta. Sense diàleg no hi haurà solució. I tinc la sensació, no és sensació, tinc el convenciment de que la manifestació del dimecres passat a la tarda i el conjunt de la reacció de Catalunya ha significat un punt d'inflexió. El crit de les tres filles i de les imatges de televisió exigint diàleg. Però el diàleg té unes determinades condicions perquè sigui fecund. Primer, cal reconèixer la part de raó que poden tenir els altres. No tothom té l'exclusivitat de la raó i de la veritat. I cal reconèixer també els errors que nosaltres hem comès. I n'hem comès molts. Aquest és el punt de partida. Segon, cal que hi hagi un diàleg com a punt de partida també de tot principi de no violència sense cap exclusió. Sense exclusions. Han de ser-hi totes les parts que hi estan implicades. Totes. No es pot pensar en la pau si no hi és tothom. I des d'aquest punt de vista cal pensar que el pacte de Jurianea va fracassar perquè no hi havia HB, i que el pacte de Lizarra va fracassar perquè no hi havia el PP. Cal que hi hagi totes les parts implicades que estan o que representen sectors importants de la societat. Tercer, què vol dir diàleg? Vol dir parlar i prou? No. Al principi de no violència, diàleg vol dir també negociació. Negociar. La pau té un preu, evidentment. No es pot dir que la pau no té cap preu. Quan hi ha parts enfrontades i morts entremig, la part té un preu i algú, d'alguna forma, o les dues bandes, han de cedir una mica, i aquest és el preu de la pau.
és que en aquest moment la situació és ben complicada. No hi ha voluntat de negociar, hi ha una voluntat de dividir a la societat basca entre espanyolistes i escaldons i de trencar i de ponts de convivència, entitats que feien de diàleg, etc. ETA no vol negociar, vol trencar ponts. Els majors enemics d'ETA no són els que volen solucions policials, sinó els que volen el diàleg. Per això van matar l'Ernest. I per això van matar també, un temps abans, el Manuel Jáuregui, és governador de Guipúscoa, que també estava empenyat amb el diàleg. I és, de fet, això el despreci al poble basc, que ha dit mil vegades que prou a la violència, que desaparegui ETA, que vol viure en pau i que vol resoldre els seus problemes. Però sembla que queda clar que ETA no està pel diàleg. Però tampoc està pel diàleg l'altra part contraposada. El PP no vol negociar, també es volen trencar ponts. Els majors enemics del PP no són els terroristes, sinó els que volen ponts. Per exemple, el PNB. I demonitzar el PNB. O dinamitar tantes actuacions com s'han intentat. Gesto por la Paz, que era una entitat col·lectiva, global, unitària, però va estar allà, o dinamitar l'Izarra, o desaprofitar la treva, o el dir no a l'acostament dels presos. Tingueu present, entre parèntesis, una cosa, que l'acostament dels presos no és una cosa graciable del govern, és de llei, està en el Codi Penal, i és obligació del govern complir-ho. A part que és prudent, a part que estalvia, a part que no provoca, a part que facilita, a part que és humana, és de llei. No fer-ho és un incompliment per part del govern. I per tant el govern ha intentat dinamitar els ponts que podien fer-se o que podien haver-hi. I es busca, o cremar, o fer malbé, ponts intermediaris, el bisbe, Setién, etc. Buscar exclusivament la solució policial i apel·lar a les vísceres, a la unitat, a no sé quin tipus de coses, no és buscar la pau. O bé modificar la llei del menor, que estava en previsió ara, que és fer més víctimes i, per tant, és afavorir tot l'entorn que hi ha en aquest moment de la violència. I és afavorir el fonamentalisme de la violència, aquells xicots que per cremar, que és identificar o cremar d'un autobús amb una mort, és fer que aquell xicot que per cremar un autobús li posen 30 anys se sentirà un heroi i un sant, i per tant és facilitar els aspectes més radicaloides i més fonamentalistes, i per tant és trencar ponts igualment. És el sembrar el pensament únic, aquell que no pensi com jo, anat a Macit, que sigui anatèmic, que sigui excomulgat. I finalment, amb això del diàleg, cal tenir molt present el pes extraordinari dels mitjans de comunicació, que sembren cultura, que sembren opinió, que demonitzen o santifiquen. I que en aquest moment els mitjans de comunicació i els propietaris dels mitjans de comunicació hauríeu d'analitzar si estan per la pau o estan i han de perseguir trencant ponts per tensar la situació que és clarament anti la no violència. 4. Cal reconèixer i explicar amb una societat d'aquestes característiques que estem en una Espanya amb un estat plurinacional i que això és una riquesa, que és un bé, que és una sort. Que igual que diem que el multiculturalisme és una riquesa, és un bé i una sort, que igual que veiem les flors del camp, que són moltes i no totes són grogues, sinó que hi ha de molts colors, o que igual que veiem que un mosaic és bonic perquè les peces són de diferents colors i formen un conjunt, o un caleidoscopi, que la diversitat és una riquesa i que cal respectar aquesta diversitat perquè cal respectar i cal fer créixer i cal augmentar la diversitat perquè és una riquesa. I que voler-nos a tots passar pel mateix adreçador o voler-nos a tots passar pel mateix camí, veure'ns a tots igual, és un empobriment de la societat. És veritat que el marc constitucional no reconeix la diversitat, però després en parlarem, i ara en parlarem com a punt final. 5. El dret a l'autodeterminació. I en parlo perquè l'Ernest Lluc en parlava. Cal buscar escletxes. El diàleg no és una cosa fàcil, dialogar amb una taula i prou.
cosa tècnicament tan complicada que se n'ha de saber, perquè cal fer propostes, no ho pot fer qualsevol. Pot fer qualsevol crear el coixí, el ciment, l'ambient, el context, perquè s'afavoreixi el diàleg de la pau. Però amb un tema concret tan complicat, tan complex com aquest, cal fer-ho des d'un punt de vista tècnic. I, per exemple, és veritat que el títol 8è de la Constitució no dona espai a aquesta diversitat. Però a veure, imposar per uns el marc de la independència com únic marc negociable, o per altres el marc de la Constitució com únic marc de referència, és negar la possibilitat del diàleg. Per què la Constitució és cosa intocable? Per què? Fa molts anys la vàrem aprovar, vosaltres no hi éreu, molts no hi éreu, alguns sí que hi éreu, però podeu no recordar-vos. Ha servit de marc de... L'Ernest, més aviat, i això ho dic amb honor seu, més aviat, perquè sabia que la Constitució és una cosa molt, diguem-ne, mitificada entre nosaltres, optava per la no modificació de la Constitució, però sí per desenvolupar o acollir-se a una cosa que hi ha en la mateixa Constitució, que he llegit aquests dies de les paraules del propi Ernest Lluch, l'addicional número 1, que reconeix els drets històrics de determinats pobles, i en concret el poble euskera, el poble basc i el poble català. I per tant la possibilitat de desenvolupar això en una taula de diàleg. O bé ell mateix havia fet una elucubració i una anàlisi de què és el que ha passat en aquest moment, o l'any passat, perdó, durant aquest trànsit, entre Anglaterra, Irlanda i l'Ira. Senzillament, deia ell, jo ho vaig entendre tal com ell m'ho deia, va haver-hi una declaració del primer ministre Tony Blair en el seu despatx d'Almond Street, dient, encara que sense voluntat de modificar la Constitució, reconeixerem, des del primer ministre i per tant el govern d'Anglaterra, reconeixerem el que el poble d'Irlanda decideixi. I ara, i a partir d'aquesta decisió, es fan els processos molt complicats posteriorment, d'Stormont, etc., i a partir d'aquí comença la desmobilització i una real voluntat de treva i de pau, que és en el procés en el que en aquest moment està aquí a Irlanda. Però això està envoltat d'un coixí de mitjans de comunicació favorables al context de la pau, amb una voluntat política real per part del primer ministre i del govern i amb una voluntat real de l'altra banda de cedir les armes perquè s'havien empatat igual que ara. No és aquesta la situació d'aquí i caldria treballar-hi. Cal tenir un respecte a la voluntat de la societat. El dret d'autodeterminació és un dret natural. Ningú se'l pot, diguem-ne, donar o perdre, perquè és un dret natural. Però cal que aquest dret a l'autodeterminació tothom hi pugui ser. I ningú es consideri amb el dret de ser ell l'únic intèrpret de l'autodeterminació. Amb un dret d'autodeterminació en el País Basc i aquí ha de ser-hi tothom. Els que són més nacionalistes i els que són menys. I finalment, punt 6. És funció de l'educador construir la pau i educar per la pau, crear ponts. Però això podeu haver vist que si es fa seriosament té els seus riscos. Jo em desitjaria per mi mateix i us desitjaria per tots vosaltres que siguem tan educadors per la pau com l'Ernest, assumint inclús els possibles riscos, perquè la vida del col·lectiu val més que la pròpia vida. L'Ernest ho ha dit i ha sigut un mestre, professor d'universitat. Penso que la gran lliçó d'Ernest Lluch ha sigut fer efectiva amb la seva vida allò que havia escrit, allò que havia dit, allò que havia investigat, allò que havia provat, etc. L'educació, doncs. I, igual que l'Ernest, reflexionar de què és el que vol dir desobediència civil. Desobediència civil no només al PP o a l'ETA, que dic perquè són els que en aquest moment estan en els extrems, sinó desobediència civil a tothom qui no respongui a aquests principis profuns humanistes de l'educació per la pau, al propi partit, a l'Església, aquells sectors que sectoritzen, que fan endogàmies, que trenquen la societat. I, per tant, i amb això acabo, no ser timorats. Penso que moltes vegades, masses vegades, hem sigut covards, tots plegats. Si probablement, i això em dono la culpa a mi mateix, potser si nosaltres, fa 25 anys, haguéssim sigut una mica més valents, nosaltres, els de la meva generació, haguéssim sigut una mica més valents
i no haguessin deixat passar segons quin tipus de coses en bé, de no sé quin tipus de consens o de determinat tipus de coses, potser a la millor ara no estaríem d'aquesta forma. Jo us aconsellaria que vosaltres no sigueu segurament tan timorats com a la millor vam ser nosaltres, que tingueu la valentia, la mateixa valentia que tingueu l'Ernest, res més i moltes gràcies. Realment improvisades però molt emotives. Crec que, com han dit ells, el nostre deure d'educadors, d'estudiants d'educació és establir ponts, és utilitzar la paraula, i ara el que anem a fer és utilitzar la música, i des de l'educació musical, que com qualsevol altra educació ha de ser inevitablement per la pau, anem a rendir un homenatge a l'Ernest i a tots aquells que sofreixen en sofert de les bales del terrorisme. Moltes gràcies per l'atenció. En principi jo faré una petita presentació, no us parlaré de la meva vida ni aquestes coses, i només dir que en una petita entrevista que he tingut amb els alumnes de primer m'han dit que tingueu present, que és el primer any que ho fan. Llavors, el sector de la claca, que hem estat entrenant la claca, recordeu d'entrar després del senyal, és molt important això. El títol de les cançons, de les peces que faran els alumnes de primer, us els llegeixo pels que no tingueu programa, diu, dalt del diri, que perquè els que teniu cultura sabeu que és una dansa tradicional catalana. Després diu, corranda dels de primer, és a dir, que el títol ho diu tot, no? I després diu, I will follow him. Els que heu fet un curs d'anglès sabeu que vol dir alguna cosa així interessant, no? Que és la banda sonora de Sisterà. Llavors, amb tot això, us deixo ja pels alumnes de primer i ànim. De tot arreu. Som els nens de primer i com estem molt contents i és Santa Cecília, us cantarem una cançó i esperem que us agradi molt a tots i a totes. Que ens fa molta il·lusió fer aquesta cançó perquè ens l'hem assajada molt, molt i molt bé, i com que ens queda tan i tan bé, esperem que us agradi tant com a nosaltres. Gràcies. Bye.
Bé, també s'ha de recordar que estem actuant en directe, ho dic perquè algú acaba d'arribar en aquests moments, i molt important també, no es fa servir playback, tot és en directe, ni farines animals. Bé, en els alumnes de segon, en principi el títol de l'obra ho diu tot ja. Patètica impromptu, opus 0 d'anonimíssim. És a dir, és un impromptu, vol dir un rampell, una mica patètic. Llavors, l'opus 0 indica que realment encara no acaben de començar, és a dir, i l'anonimíssim és com el poema aquell de... ho han fet el segon. Té quatre parts. Largo, que no cal traduir, és una paraula italiana, que vol dir, i castellana també. Larghetto, que és com un largo, però no exactament igual. Després ve un lento, que és com un largo i un larghetto, però també és diferent. I finalment, els que heu fet també la col·lecció de fascicles en italià, ma non troppo. Ma non troppo és una paraula que diu això, que no massa. Bé, i finalment, ja us deixo amb els alumnes de segon, que tenen moltes ganes de sortir, i fins dintre una estona. Bon dia a tothom. Els de segon ja us han dit com es titula el que farem, si s'acoplen tot. Una miqueta són els problemes... Veureu una cosa una miqueta estranya, us introduirem una miqueta. Els problemes que es troba un compositor a l'hora de compondre. Ens basem en inspiració i aprofitem que és l'any Bach per fer un homenatge a Bach. Doncs esperem que us agradi. Tot serà... Uah!
Thank you.
met at your walked in the joint. I could see you were a man of distinction, a real big spender. Good looking, so refined. Say, would you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy. Thank you.
que no marxeu precipitadament, perquè tenen un preciós regal per oferir-vos, a canvi de que compreu uns preciosos números que no els podeu trobar enlloc. Per tant, abans de marxar, si podeu, compreu números. Gràcies. Bon dia a tothom. Benvinguts, benvinguts a aquestes Música Olimpiades, campus, nou campus de Bellaterra. Estem molt contents. Veig que han vingut tots els països. Hi ha quatre. No que us heu enterat, no? Els grans qui sou? Sílvia. Els països menors. Una salutació als països menors. I els de color blau? Qui sou? De color blau, qui sou? Som el ritme al mig. Quins més hi ha, els llocs? Els llocs quins sou? Els verds, vull dir. Marroc and roll! I un que queda els vermells, sou? Txelo-Eslovàquia. Aquesta batallada tindrem un ajudant que m'anirà ajudant a comentar totes les particularitats. De fet, no sé per què l'han tirat ell, perquè no tenia petita. Però bueno, donem un aplaudiment al que serà el company i en vindran d'altres. Euclides Castro! Què tal, senyor Castro? Quina explicació troba vostè a que l'hagin escollit a vostè, un altre cop dic a vostè, per fer els comentaris? Veu una explicació? Bueno, antes de contestar esta pregunta, había preparado un prediscurso sí. De unas 7 horas bueno. Para inaugurar esta Olimpiada. Sí, pero este año... Que, como sabéis, ya están preparadas por la revolución. Sí, sí. La democracia y el conjunto de todos los ciudadanos que participan en las mismas. Sí, muchas gracias. ¿Eh? Gracias. Eso lo tiene un concierto de Michael Jackson. Sí. La democracia. Vale. La república. Bravo. Gracias, Castro. Un aplaudimiento. ¡Viva Cuba Libre! Sí, luego tenemos un Cuba Libre, ¿eh? Pero ahora tenemos una otra feina, que es dar la bienvenida a los países participantes. I començarem amb el Ritme Unit. Un aplaudiment. El país del Ritme Unit, que animin, vinga, que animin. Ara continuarem amb el segon dels països. Ells són patidors, pobrets. Són els països menors. El siguiente país es Maroc and Roll. Dels països participants, un aplaudiment per Txelo-Eslovàquia.
Quina delicadesa. Ahora solo nos queda lo más importante, lo que estáis esperando todos vosotros. Lo que pasa es que no sabemos si va a llegar o no la torcha olímpica esta. El que la trae es el campeón del mundo de los 100 metros liso de 1916. El corredor británico Chase Tangler. Un fuerte aplaudimiento. De pie, por favor, con la mano en el pecho. Estàs parlant de drets de l'himne, l'himne de les Jocs Olímpics, sisplau, tots drets, sisplau. Bé, tots drets. Passem a el que són les proves. La primera prova que tenim aquesta nit és la de natació sincronitzada. I és l'hòstia perquè és fort, perquè durant les proves classificatòries ha passat un fet una mica inesperat. S'han ofegat quasi tots. I bé, al final els quatre que han quedat ens faran un número, jo crec, impressionant. Com es preparen, senyor, com es diu ara vostè? Soy Euclides Rotocinio. Rapacinho. Hi ha alguna preparació especial? Bueno, yo como preparador, que soy de nadadoras sincronizadas, desde hace mucho tiempo, tengo un centro deportivo en Monforte de Lemos. Y requiere una preparación muy especial. Ya se me está mezclando bastante con el de Cruz, me parece. Lo más importante de todo es una dieta muy equilibrada, porque tienen que tener unos cuerpos de esa marca, ¿cómo se llama esto? Nanone. Y entonces lo que hacemos es, en unos prados que tenemos enfrente, las chicas pastan. A mí es la que le gusta más. ¿Esta prueba? Sí. Plástica. Qué cachondo es usted, ¿eh? Repotinho. Bueno, pues nada, solo decir esto, que la dieta es muy dura y que tienes que entender que esta prueba deportiva será bastante emocionante. Venga, demos paso a las nadadoras sincronizadas. Fuerte aplauso, por favor. Gana.
Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Però quin desastre. Hem trencat molles, rècords i mita. Com el de que la natació sincronitzada és sincronitzada, si més no. Bé, passem, un dia estàvem a classe de foniatria i va resultar ferit un dels de la classe perquè li va anar tot el sol, li va anar tota la cara, el sol d'un altre li va anar a la cara. Som dir, hòstia, quin llançament de sol que té aquest tio. I em dir, això s'ha d'explotar, s'ha d'explotar. I ens hem estat preparant molt, bueno, s'han estat preparant molt. Concretament, són participants de Mar Rock and Roll. I els de Ritme Unit. Són els que s'han classificat. Eh? Aleshores, doncs, es tracta d'això, és que la potència es pot aplicar a l'esport i a la música. La prova és la següent, llançament de so, no perdem. Escalfamiento o ejercicio de microondas. Parece que el escalfamiento ha terminado y va a empezar la prueba de lanzamiento de eso. La participante de Ritme Unit. Rock and roll, venga hasta rock and roll, animal, roll. Atención, vayamos a mandar tapatá. ¡Perfecto lanzamiento! Yo calculo los 220 decibelios de distancia. Vayamos, seguidores de Ritme Unit, animemos aquí para que surten un poco. Concentración. Buen lanzamiento. También. Por favor, por favor. Ahora es usted. Ahí está. Marro a rol. De espalda, impresionante. Oh. Esto ha sido un lanzamiento que diríamos en Cuba, destrempado. Eso quedó. ¡Fantástico lanzamiento! ¡De Ritme Unit! Ahí está, Mar Rock and Roll, concentración. Ahí está la
rock and roll a dins del vostre concurs participant. Increïble, amigo! Anem a l'altre! Un dia vaig veure un... Què li passa a aquesta noia? Primer intento. Noia, no sé, està bé? Segur que intento. Noia, la perjuda no val, eh? Tu què? No, no, això no. Per ajudar, no. Vam ajudar. I per anar a Javier Cocomunca de dos països. Avui hem de donar la victòria als dos països perquè s'han ajudat i... Bé, els quatre països, doncs, tots contents. Bueno, ciudadano, no asustéis, no voy a empezar el discurso todavía. La siguiente prueba es una prueba topográfica, es la prueba de los relleus. Ciudadano, no interrumpa mi discurso, si no tengo que volver a empezar desde el principio, ¿entiendes? Por lo que decía, la siguiente prueba relleu son muchos años de preparación también. Y vaya a ver cómo se lo han trabajado estos deportistas. Un fuerte aplauso, por favor. Atenció a tots els corredors que vagin cap als seus llocs. Atenció a tots els corredors que vagin als seus sitios. All the runners must go to their places. Assalamu alaikum, ala shala, kawaha. Opa!
Visto Ciudadano, el vencedor de la prueba, ha sido el participante. Ven aquí, muchacho. Tú vas al escenario, por favor. Mucho gusto de conocer la letra como tú. ¿Cuál es tu nombre? Mark. O sea, tú eres un cuadro de eso. Mark, ¿llevas muchos años entrenando en este deporte o...? Bueno, unos 10 ya. ¿Y por qué país participabas tú? Bueno, yo... Slovaquia. Slovaquia. Es que no te veía el uniforme adecuado, ¿sabes? Para correr. ¿Tú sabes que la uniformidad es lo más importante? Bueno, un fuerte aplaudimiento para Mar, que ha sido campeón de la prueba. Sí, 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 sí. Sí, bueno, m'informen que hi ha hagut moltes irregularitats en aquesta prova i guanyen tots els països, eh? Un aplaudiment a tots els països, perquè hi ha hagut coses molt fosques, no he quedat això molt clar. Bé, la següent prova és la 100 pulsacions lliures. Tenen ritme, tenen ritme. Bé, perquè sabem una miqueta qui són, d'on venen, què han fet amb la seva vida. Aquí tenim el participant Albert Alegre, de Marrock and Roll. Un aplaudiment. Tu tens algun truquillo amagat allò, algun preparat per... per que sigui una medalla? Ah, no està malament, no està malament. Pels països menors... And Little Beat! Alguna estratègia secreta que la puguis dir ara? Ja no sé. Molt bé. Tu no riguis. Per l'enritme unit tenim el Xavi Trucum Trucupà. I aquest xicot amb aquest artefacte que fa sorolls, això. I algun truquillo preparat? Bé, sempre n'hi ha algun d'aquests. Sempre passa. Deixeu l'Eslovàquia. La senyoreta... Ani Ponsalskaya! Algun truquillo, però sí, no? Molt bé, jo crec que ja es poden anar a col·locar a lloc. A les sortides, allà baix. I com a col·laboració especial per comentar aquesta prova tenim el nostre company, en Josep Piqueras. Josep Piqueras, un aplaudiment. Ell ve del pla del Risc del Castell, que ha trobat que la va abordar. Estic d'un pantalla de dia. Bon dia, Josep. Vostès allà han treballat molt la cultura d'aquesta pràctica, d'aquesta prova. Com és això? Es remunta molts anys? Home, pensa que el Pere IV, als seus bestiaris, què diu? Ja parlava del burro de la meva àvia. Va ser el que va començar amb aquest esport, saps? I aquest esport, ja el pla de Lluís del meu poble, l'utilitzem per tirar el ramat, no? I ara us faré una demostració perquè veieu que el tirem al ramat allà, no? Ué! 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 Ja veieu que és una cosa molt de poble, no, això? I ara veurem com faran aquests meravellosos esportistes que em sembla que han treballat molt, eh? Eh, xicots? Aviam, preparats per la prova? Preparats? I estos... Ué! Si veu una tensió de l'evolució d'aquesta prova, ha de fer la pinça per acabar la posició i es fa la bandera. Ja està agafant
fem això. He guanyat. He guanyat. No, i Breguer? No, tots no. Està bé, farem així. Doncs anem, guanyem tots i tots contents. Vinga, cap allà. També van al guanyador. Volem que ho també tots contents i guanyem tots, no? Home, sempre podríem veure la foto Philly Shape, aquesta. La foto Philly Shape. Home. Però no. És igual, però fem així. Bueno, així. Ja puc marxar o què? Em veu dir tot el dia. Sí, sí, de pot. Oh. Vale. Sí, perquè ara ens vindrà un altre company. És de Vallecas, em sembla. I és el Curro, que ell quan era jove anava al gimnàs i feia molt esport d'aquest, no? Perquè ara farem el judo. I aleshores ell és molt entès, perquè ell sempre anava al gimnàs i feia peses i coses d'aquestes. Un Curro, sisplau. Què tal, entranyable amic? Què tal? Passa, Antino, que te meto. Esto de Huerta Peña, tío. ¿Esto qué es? Pero vamos de portarnos bien. ¿No portarnos bien? No, yo. ¿Tú qué eres, profe del cole o qué? No, pero luchan los otros. Nosotros no hemos de luchar. No, yo puedo hacer una exhibición aquí. Hoy no. Joder, macho. Luego cuando vamos a los bares. Oye, que he dicho un taco y no he puesto el pito, tío. Que he dicho un taco y no he puesto el pito. No, no, esto es luego en la postproducción. Volia comentar que doncs, els de judo també s'han doncs, fotut tantes hòsties que han quedat tots lisiats. No? Aleshores, només una part dels participants doncs, ha sobreviscut i són els que rebarem. Són dels països menors, el que passa que és una comunitat nipona, no? Que ja sabeu que als països menors hi ha una comunitat nipona molt gran, són petitons, és urbana. Com ho tens, rei, tio? Com tu saps, eh? Els hi donem la benvinguda als països menors. Arjudo! Thank you.
que bé. Oh, a més a més, recordem que aquests són grans competidors que han deixat a l'estacada, doncs a noms tan il·lustres s'han quedat en les classificatòries, noms tan il·lustres com el Monstre Bú, Satanàs Corpatí, el Fillet Tortuga, grans noms eminents de la vida. Foyer Tortuga, oh, que bueno, eh? Era bé, sembla que les càbales per saber... No, però tu t'acordes, Foyer Tortuga, este? T'acordes? Sí, que sort que tiene, eh? Sembla que els recomptes han estat fets ja i com ens teníem, hi ha hagut un empat tècnic entre tots els països, o sigui que felicitats a tots, tots som els guanyadors. Banderes amunt. Donar-vos les mans, feu-vos petons. I ens queda ara doncs, una miqueta doncs, per tenir un record d'aquestes musicolimpiades, doncs entregarem les medalles, doncs, que si no després ens diuen que no sabem res. Sabeu? I per això requerirem la inestimable ajuda d'una gent que tots molt bé coneixem per la seva tasca. Donem per... Hombre, Txell, que tenen no preexible, campeón. Ja acabarem avui, ja, si donem aquest. Fati, vagis posant per allà, per allà. No baixi per aquí. No vas robando, eh? Que tu ja estàs no estàs per estas coses. I va, ajuda a acompanyar la gent que anem dient, eh? O sigui, a mesura que vagi cridant els països, requerirem la presència de col·laboradors. El primer país serà el Regne Unit i demanem la presència de la coordinadora de notes i partitures, la senyora, senyora Cecília Gasull. Un aplaudiment pel Regne Unit! I els participants del Regne Unit, prou! El siguiente entendido que va a ser entrega de medalla viene procedente de Sudamérica, cerca de mi tierra, y es un historiador deportivo increíble. Ha escrito en muchos periódicos, bueno, no podría decir nombres porque me tendría aquí 20 años, el señor César Carmey. Menos. Mucho gusto, señor César. Sí.
i entrega les medalles en el país de Marrock and Roll. El senyor que ens ha ajudat a conjuntar-nos nosaltres, eh? Com ho sabe, eh? El senyor Xavier Tong, si us plau! Quan entrega la medalla al país de l'Uruguaya! Que farem el sorteig. Però encara ens falten alguns numerets per vendre. Música per acompanyar-ho.